bestiari és una instal·lació sonora especialitzada, o sigui que recrea, diguéssim, la sensació immersiva d'estar en aquest indret, en els parcs naturals, i utilitza el so per canviar i per modificar la percepció de l'espectador i transportar-la a aquests indrets, a aquest, en diàleg amb aquestes espècies. Hem estat al voltant de 11 parcs naturals al voltant de Catalunya i hem gravat en diferents sessions, amb diferents tècniques, no, ja sigui sonores i visuals, i l'experiència serà al voltant d'una hora, i la peça sonora, diguéssim, són les 9 hores d'obertura, diguéssim, d'aquest pavelló, del matí fins a la nit. Hi haurà una recreació d'un dia i 4 estacions resumides en l'experiència d'un dia, no? Hi ha una dimensió de bestiari que per mi és important, jo diria quasi la més important, i que és la de la documentació de l'estat d'aquests parcs naturals al 2024 i utilitzar el so quasi com una documentació, com una transcripció de l'estat, de la qualitat, l'estat en el que estan preservats aquests parcs, i espero que sigui una eina, un instrument per a les futures generacions per comprendre com estava l'estat dels espais naturals de Catalunya, no?